Aquesta imatge és la que més es va repetir dissabte al tradicional vermut de Sant Esteve que organitza cada any la penya barcelonista de Blanes. I és que, tot i que només hi havia les rèpliques de les copes de la Lliga, la de la Copa i la de la Champions, tothom volia tenir un record de l'any en què el Barça de futbol ha guanyat 6 títols. Segons Emili Casas, president de la penya, aquest any els culers es passegen amb una altra cara pels carrers de Blanes. S'està visquent, a veure, molta alegria, no? Tu vas pel carrer i en notes, no? O sigui, podia estar uns anys que anaves per Blanes, per dir-ho d'una manera, i bueno, eres un mes. Ara aquest any ha sigut tot diferent, tothom te mirava amb una altra alegria, tothom d'una altra manera, no vas pel carrer i tothom te mira més bé que no et mirava, no? No sé si suposo que això d'haver guanyat aquests títols ha influït moltíssim, però bueno, les perspectives que tenim són molt maques de cares al Barça, perquè amb un equip jove com tenim, amb tanta gent de la cantera, si no es trenca res, em penso que hi ha per molt de temps. Segons el president de la penya, que compta amb gairebé 900 socis, l'objectiu de l'entitat és mantenir la seva activitat, dedicada principalment a organitzar els desplaçaments als partits i a planificar els visionats de la Casa del Poble. Els socis, però, també comencen a estar atents al procés electoral que s'enceta a Can Barça i a la continuïtat o no del projecte esportiu actual. Això ja ho estem visquent a través d'agrupació de penyes, ja ho estem visquent, ja hem fet xerrades amb diversos, i bueno, ara es tornarà a vindre a veure nosaltres, tornarà a vindre a veure aquí, això en les eleccions. Suposo que seran difícils aquestes eleccions, jo. Hi ha gent que veu un guanyador nat, jo tampoc no el veig tan nat, perquè el model Florentino a nosaltres no sé si ens sortiria bé a Can Barça. I si el senyor Equits vol fer aquest sistema, no sé com anirà. Això és igual que, no sé, la porta en el seu moment és agafar per fitxar un entrenador alemany. Els èxits que tenim ara potser no els tindríem, segur. Jo quasi poso el meu... Funcionarà quant de temps això? No ho sé. L'estrès que porta un Guardiola no es pot portar gaire temps. Això també és veritat, eh? Guanyi qui guanyi les eleccions a Can Barça, la veritat és que de moment a la penya barcelonista no s'esperen massa canvis. L'únic que podria haver-hi és assolir la desitjada xifra de 1.000 socis.